L'estiu és sinònim de platja, de piscina o de passejades per la muntanya. En tots aquests casos hi ha un element comú: l'exposició al sol. En aquestes situacions cal ser previsors i prendre certes precaucions, perquè el sol és un element tan beneficiós com contraproduent. Tot depèn de la mesura. El sol ens dona molta energia, però més de 2 hores ens la va traient. Igual que ens la dona, ens la treu. Si no aneu a la platja, esteu tot el dia, veiem com torneu a casa. Supercansats. És per aquest motiu que els experts no aconsellen més de dues hores d'exposició directa al sol i sempre amb protecció. Que sempre es posi protecció solar, encara que pensin que només estarà en un quart d'hora, que tothom es posi protecció solar i alta. Mínim de 30 ha de ser. I a partir de 30 anar pujant, sobretot si són nens els nens han d'anar molt protegits pel sol, perquè els nens estan contínuament a l'aigua i es mullen i la crema marxa i se'ls ha d'anar posant conforme cada vegada que es banyen i surten s'han d'aixugar i tornar a posar crema. I no es poden portar els bebès a menys d'un any a la platja ni a la piscina perquè en una hora es poden deshidratar i això s'ha de tindre molt en compte. La radiació solar pot ser molt agressiva pel nostre cos les exposicions prolongades sense protecció i les cremades acceleren l'envelliment de la pell. I aquest fet s'accentua encara més en les persones pèl-roges. La gent pèl-roja és la que més eh, ha de tindre protecció perquè la pell està molt més pigada. Llavors s'ha d'anar molt més amb compte i s'ha de posar més crema de lo normal. I sempre tindre en compte que si entreu a l'aigua, quan sortiu us heu de tornar a posar crema. El Zika és un virus present a molts països de l'Amèrica Llatina. Aquest estiu, el virus del Zika ha pres el relleu al mosquit tigre, especialment per a aquelles persones que viatgen a països de l'Amèrica Llatina, on aquest virus hi és molt present. Tot i això, aquest no sembla que sigui un gran motiu de preocupació pels ballesans que viatgen a aquelles latituds. pues no, no hem tingut motiu de preocupació. És com si això estigués fora d'aquí i no ells ho tenen molt assumit, que aquí no, no existeix el Zika i llavors no han estat preocupats. A Catalunya tots els casos es dic que són importats, però els metges aconsellen que sempre és prudent prendre mesures bàsiques per tal d'evitar les picades d'insectes. De la mateixa manera, cal controlar la proliferació del mosquit tigre, buidant els recipients d'aigua de les terrasses i jardins.